benvinguts una setmana més a la Punts de Viatge de Newscat TV. El que us explicaré avui són tres conceptes que aparentment estan una mica bastant allunyats. Són tres paraules que separades no volen dir res, però juntes hi ha una coincidència que realment és fascinant. I les paraules són Pirineu, asteques i tresor. I què significa això? Doncs significa, tal com podreu entendre, que en el Pirineu català hi ha un tresor dels asteques. Com es menja tot això? Doncs amb una llegenda, òbviament, com tots els tresors tenen les seves llegendes, i aquí ens hem de remuntar a l'edat mitjana i en concret a la conquesta de Mèxic per part d'Hernán Cortés i entendre que un dels seus capitans que van anar a Amèrica a fer les Amèriques i a conquerir els asteques era un baró, Joan Grau, baró de Toloriu, que és un poble petit del Pirineu. I entre les diferents batalles que van fer i les coneixences que van aconseguir, es diu que Hernán Cortés es va fer amic de l'emperador Moctezuma, l'últim dels emperadors dels asteques, i la seva filla, una de les filles d'aquest emperador, que es deia Xipahuatzin, va finalment acabar casant-se amb aquest Joan Grau de Toloriu. Això va fer que el matrimoni, un cop van haver els espanyols conquerit Mèxic, va decidir tornar a les seves terres i, evidentment, són les terres que encara hi ha avui en dia a Toloriu i, per tant, tant el baró com la seva dona, la baronessa, la princesa asteca, van tornar a Catalunya i se'n van anar al mig dels Pirineus catalans per continuar la seva vida. Imagineu-vos una princesa de la cort asteca traslladada als Pirineus de l'edat mitjana i amb unes condicions realment molt difícils. Possiblement va ser el primer cop que va descobrir què era la neu, el fred, totes les privacions que a la seva casa a Mèxic no tenia, evidentment. Però es diu que aquesta princesa, sent que venia d'un llinatge realment ric, va venir aquí a Catalunya amb un tresor. I aquest tresor, quan va morir la princesa, el 1537, la gent va començar a preguntar-se on era. La princesa era enterrada a l'església de Sant Jaume de Toloriu fins que a la Guerra Civil la tomba que la contenia va ser saquejada i no se sap si aleshores van descobrir el tresor o no, però el fet és que ara actualment no hi queda res. De fet, segurament el tresor no es va trobar, perquè encara durant molt de temps va haver-hi gent que ho va estar buscant. Es diu que a principis del segle XX va haver-hi molta gent interessada en intentar rescatar aquest tresor asteca, però fins i tot es diu que durant la Segona Guerra Mundial, als anys finals de 30, principis dels 40, un parell d'homes de la Gestapo van arribar fins a Toloriu i van estar fent forats al que és la granja on es diu que també hi passava llargues temporades aquesta princesa. Ara actualment és una granja que està en ruïnes, però si mires el terreny veuràs que hi haurà força forats, força clots de totes aquestes excavacions buscant el tresor perdut de la princesa asteca. En realitat, segurament, el tresor, si va existir mai, ja el va gastar la princesa en vida perquè també tenia les seves despeses. O sigui que realment, segurament, aquest tresor no ha existit mai. Però, com a llegenda, realment és fascinant. Espero que us hagi agradat i que algun dia tingueu la possibilitat de visitar Toloriu i tot el que hi ha al voltant de la princesa asteca que hi va viure amb el seu baró. Us espero la propera setmana aquí, a la Punts de Viatge de Newscat TV.